El Dijous Bo d'aquest any segueix fidel a la combinació de tradició i modernitat, que tan bons resultats ha obtingut a les passades edicions. Com a novetat, el consistori adornarà el carrer més cèntric de la ciutat amb més de 5.000 dibuixos de ciurells realitzats per als alumnes de primària i infantil. El que hem fet és distribuir amb una dina A3, amb unes cartolines, per tots els centres educatius d'Inca i tots els nens d'infantil i de primària, que hi ha més de 5.000, pues, m'hauran pintat uns ciurells com aquests, en dina A3, que ja penjarem per tot el que és la zona del carrer Major del Mercat Pallès i tindrem aquesta decoració en el Mercat Pallès d'una cosa tradicional nostra, mallorquina, com són els ciurells, i feta per tots els nens d'infantil i primari d'Inca. Referent al tema de l'aparcament, es tallarà el trànsit entre la rotonda de l'autopista fins a la carretera de Llubí i es destinarà a aparcament. A més, s'estudia habilitar alguna finca rústica per a aquest fi. Habilitarem tota l'antiga carretera de Palma, des de la rotonda de la Fort fins pràcticament a la rotonda de la carretera de Llubí, perquè després tenim l'espai dels feriants, de les atencions infantils i juvenils, com a zona d'aparcament. Hem mirat en la policia, és una zona àmplia, a un tramo s'aprofitarà per fer aparcaments de dues bandes en bateria i a l'altra en cordó, i això ens dona la possibilitat de tenir un gran espai públic per facilitar l'accés amb vehicle en el nostre municipi i que tota aquella gent que pugui venir pugui aparcar a prop de la fira i tingui una accessibilitat. A part de totes les zones que habitualment tenim, inclús estem mirant d'habilitar qualque finca rústica per poder ampliar en el màxim aquesta possibilitat. En previsió de la possible vaga de transport públic, el consistori inquer està fent feina en la possibilitat de contractar autocars, perquè d'aquesta forma es vegin menys afectat el més de 250.000 visitants que es preveu que visiten Inca durant el dimecres i el Dijous Bo.